empezar presentando a la primera conferenciante, que es María Remei Perpiñá Morera. Ella ha sido profesora titular de la Universidad Autónoma de Barcelona y vinculada a la Escuela Superior de Archivística y Gestió de Documents, la ESAGE, desde sus inicios en el 2002. Fue cap d'estudis hasta el septiembre del 2006 y responsable de investigación de la misma escuela, del área de recerca entre 2006 y 2023. Así a quien yo pues tengo el honor de relevar en esta función. Y también formó parte de la Junta Directiva de la Asociación de Archivers de Cataluña como vocal de formación entre el 97 y el 2001, miembro también del Consejo Nacional de Archivos al 2006 y miembro del Screening Comité de la Sección de la Educación y Formación del Consejo Internacional de Archivos entre 2008 y 2012. Como investigadora ha hecho investigaciones vinculadas al campo de la archivística y de la gestión documental y en los últimos años se ha interesado en las memorias absentes, ¿no?, de los archivos, es decir, especialmente todo el legado documental con perspectiva de género. Y hoy nos va a hacer la seva contribución, que si no me equivoco creo que va a ser en catalán, titulada Els arxius i l'arxivística en perspectiva de gènere. Per tant, Remei, quan vulguis tu mateixa. Moltes gràcies. Hola, moltes gràcies, Irene, per la presentació i per les teves paraules. Encantada que tu siguis la meva substituta en aquesta tasca. Convençuda que ho faràs magníficament bé i probablement millor que jo, per tant, cosa que és el que és desitjable, que tot millori. Jo avui el que us presento és una reflexió sobre com incorporar la perspectiva de gènere als arxius i a l'arxivística. Veureu com una de les coses que sorprenen més és el tard que tant els arxius com l'arxivística, en tant que ciència, ha incorporat aquest concepte de la perspectiva de gènere, que ja havia estat molt incorporat abans a biblioteques o molt incorporat abans a museus, per dir espais que són, diguéssim, cosins nostres o afins a nosaltres. Crec que ara que comentaves que el seminari aquest permanent de recerca és molt interessant de cara als estudiants actuals que estan fent tesis doctorals o que potser la volen fer o que estan fent treballs finals de màster, crec que pot ser molt interessant entendre que la perspectiva de gènere és una cosa molt transversal, que ells, independentment del tema que estiguin fent en aquests treballs o investigacions que estan tirant endavant, és una cosa que segurament l'haurien de tenir present perquè no només és un tema molt present a la societat, sinó que és un tema que ha d'estar molt present en aquesta societat. Jo el que us explicaré ho podria resumir en dues idees. Una és que hem demostrat o s'ha demostrat que les dones estan infrarepresentades als arxius com a subjectes arxivístics i, per tant, hauríem de revertir aquesta situació per tal de conservar una memòria que realment sigui reflex de tota la societat i de les activitats de la societat completa, que no menystingui la meitat de la població. I l'altra idea clau és que els arxius s'han de gestionar en clau feminista i que no és només una qüestió d'augmentar els fons de dones als arxius, sinó que sobretot és una qüestió d'aprendre del que és el que han estat fent els arxius feministes per tal d'incorporar la perspectiva de gènere d'una manera transversal a la gestió de l'arxiu. Això vol dir a les polítiques i estratègies de l'arxiu, però també a les metodologies. Ja veieu que he preparat bastantes coses, algunes d'elles les passaré més ràpid, intentaré complir amb aquests 30 minuts que em deia la professora Brugués, però aquesta és la idea de la qual parteixo. Primer veure quin és el marc conceptual en què ens movem, després argumentar aquesta bretxa de gènere que existeix als arxius, veure també com les dones hi han tingut un paper, sobretot en tant que han assumit un rol de custòdia, que probablement va lligat a aquest rol de cura que
la societat més tradicional li ha encomanat a la dona, veure com també d'alguna manera les dones s'han posicionat a l'hora de crear arxius del feminisme perquè s'han vist marginades pels arxius oficials i finalment el que veurem és com podem incorporar les perspectives de gènere als arxius a través també d'iniciatives que són punteres, que són molt interessants i que crec que segurament us poden interessar. Sempre que s'explica la història de com s'ha introduït la perspectiva de gènere als arxius, sempre es comença per la influència que ha tingut les idees postmodernistes en els arxius. I és cert, esclar, diguéssim, en realitat, durant tot el segle XIX i pràcticament tot el segle XX no s'havia qüestionat la neutralitat o l'objectivitat dels arxius i, per tant, encara pensàvem que els arxius contenien tota la veritat. Però és ja a la dècada dels 90 i sobretot a principis del segle XX quan destacats professionals de l'arxivística comencen a qüestionar aquesta neutralitat i la neutralitat dels arxius i el que destaquen és que els arxius són el resultat de la memòria hegemònica i que per tant els arxius... Perdona, és que pot ser que passis diapositives perquè no les veiem. I tant, no veieu les diapositives? No. No. Jo pensava que estava passant-les, i tant, i tant. Disculpa, No, i ara què va? Intento en sortir-me'n. Perquè, segons em diu, estic gravant. Espera. Ai, estic compartint. Què tal ara? Ara sí. Veiem la positiva 4, crec. Vale, aquesta no hi soc encara. Vull dir que ara vaig enrere, un segon. Aquest és el sumari que us deia, que és el que us explicaria, però ja passo directament al que ara jo estava parlant, que és sobre aquest marc conceptual, que com us comentava, la idea és que la història de la introducció de la perspectiva de gènere als arxius comença realment amb la influència del pensament postmodernista que qüestiona la neutralitat dels arxius. Ara sabem que els arxius no es construeixen de forma natural ni per generació espontània, sinó que en realitat són construccions socials que estan ancorades en el seu espai i en el seu temps i que, per tant, cada espai i cada temps determina què és el que és important per ser conservat i decideix que es creen els arxius, que, per tant, s'han de registrar una sèrie d'activitats i no unes altres i s'han de notariar unes actes, etc. Aleshores, això vol dir que, en realitat, els arxius el que fan és guardar una memòria fragmentada, perquè és producte d'una decisió. I qui té aquesta decisió de determinar què és el que es conserva? Doncs les decisions sobre què es conserva, diguéssim, impliquen a molta gent, impliquen els productors, que són les persones i organismes que prenen sobre les decisions sobre quin material volen preservar o no volen preservar d'allò que estan creant. Però també són els custodis, és a dir, els arxius o no arxius, a vegades són els simplement custodis que el que fan és també seleccionen quina part dels documents que els productors han creat, doncs quina part consideren que són prou importants per ser arxivades. I finalment, molt important, són els arxivers. En aquesta incorporació de les idees dels postmodernistes, potser una de les més importants és la idea aquesta que els arxivers no són imparcials. Per tant, trencant aquesta idea que tenia Jenkinson que els arxivers eren mer guardians d'uns documents que els hi venien donat. En realitat són actors claus del procés, perquè també amb el seu treball ajuden a valorar unes coses o no valorar-les, o ajuden a descriure d'una manera o d'una altra manera, de manera que poden visibilitzar o invisibilitzar alguns dels documents que hi ha en arxius. Aquest és un tema clau, perquè si sabem que l'arxiver és un actor i que, per tant, té decisió sobre aquestes coses, sabem que el podem qüestionar. Per tant, podem qüestionar per què conservem una memòria determinada i podem qüestionar també l'actuació dels arxivers.
efectivament, si ho mirem des del punt de vista de la perspectiva de gènere, vol dir que els arxius són el reflex d'una societat patriarcal que ha arraconat o ignorat les dones. Lògicament, si la societat que tenim nosaltres doncs, és una societat patriarcal, l'arxiu necessàriament és un reflex d'aquesta societat. I sabem, doncs, que els arxius han exclòs sistemàticament els documents sobre dones o de les dones dels seus fons i de les seves institucions i que, per tant, en realitat han estat agents que han recolzat el patriarcat al recolzar les persones que estan en el poder contra les persones que estan més marginades. Un altre element molt important a tenir en compte en aquest marc conceptual és totes les teories al voltant de la memòria, o teories o estudis que hi ha al voltant de la memòria i el gènere. Aquí m'agradaria parlar dels treballs que ha fet Elisabeth Gellin, que és una sociòloga argentina que ha estudiat el tema de la memòria de la repressió política i que ella ha constatat que les memòries tenen gènere i que hi ha, en les veus de les dones, expliquen històries diferents que les dels homes i que, per tant, si volem conservar una memòria plural, haurem de tenir en compte aquestes diferències, que unes no substitueixen les altres. Per tant, aquesta idea que hi ha una diferència entre les memòries dels homes i les memòries de les dones, i en què habitualment, normalment, les dels homes estan en documents públics, testimonials, judicials, en informes periodístics, mentre que les memòries de les dones narren els seus records i, per tant, estan en fons més privats. Això té una conseqüència important i és que vol dir que les memòries de les dones ens les trobem menys en documents oficials que no les memòries dels homes. Per tant, aquest també és un element que hem de tenir en compte. L'Elisabeth Gellin també ha constatat en els seus estudis que el que fan les dones moltes vegades és narrar la vida dels altres, del marit, del pare, del germà, perquè assumeixen aquest rol de cura i neguen o silencien la seva pròpia vivència perquè no la consideren important. Aquests estudis sobre la preocupació de que estem conservant una memòria fragmentada, sobre la preocupació que les memòries de les dones són diferents als homes, però és més difícil de trobar-les a dins, fa un avenç molt important a partir de la dècada del 2010, quan la teoria arxivística el que fa és recollir totes les reflexions que havien fet els arxius del moviment feminista i que són reflexions que ja havien fet ben bé des dels anys 70, però que es comencen a incorporar a la literatura arxivística i, per tant, es comença a veure que cal introduir la perspectiva de gènere a la pràctica arxivística, que si introduïm aquesta perspectiva de gènere, doncs tindrem una manera diferent, diguéssim, d'arxivar. Podrem engendrar narratives històriques diferents, podrem fer aflorar històries de les dones que fins llavors havien quedat adormides en els arxius. Hi ha diversos títols aquí. Aquí teniu un dels importants, que és aquest Eichhorn, que diu el gir arxivístic gràcies al feminisme, o els estudis de Michelle Caswell o Marika Zifford, que el que fan és incorporar l'ètica feminista i queer en el tractament dels arxius, o un també, n'hi ha més, jo us he posat aquí un dels més representatius, de la Jenna Ashton, que és arxivant femení o arxivatge feminista, i en el que justament el que identifica la Jenna Ashton és, en aquest manifest, és els punts d'intervenció on aquesta mirada feminista segurament seria molt important d'introduir-la en els arxius públics, els arxius normals, i en aquesta mirada, després els veurem segurament en més detall, doncs hi ha des del que és la valoració dels arxius, l'avaluació, la selecció, les tipologies documentals,
Hi ha també la forma d'emmagatzematge, l'accés a aquests arxius, hi ha una sèrie de coses que, si nosaltres hi apliquem la mirada feminista, doncs, diguéssim, segurament els arxius que nosaltres ara tenim milloraran. Aquest és el canvi en aquest marc conceptual que és important. A Espanya aquestes idees també ens han arribat tard. Si us recordeu de la transparència anterior, són tot títols que són a partir de 2013 i especialment a partir del 2016, 16, 17, 18, que llavors sí que ja comencen a proliferar. Aquí a Espanya, els estudis que hi han estat, primer, un estudi pioner a Galícia molt important sobre l'informe que es titula Informe dels Arxius Públics a Galícia, una perspectiva de gènere i feminista, que és un estudi pioner a Espanya i, pel que sabem, pioner a Europa, perquè no hi hem trobat una cosa semblant que hi hagi allà, on el que fa és analitzar des de la perspectiva de gènere quina és la presència de les dones en els arxius. I ho fa de manera molt global, en tant que treballadores en els arxius, però també en tant que si estan en el fons o en tant de la incorporació de la perspectiva de gènere en el tractament arxivístic o en tant de la perspectiva de gènere en la difusió dels materials d'arxiu, etc. Aquest és un element molt important, molt específic d'aquí a Espanya. Hi ha molts treballs també de la Núria Jornet sobre la memòria dels feminismes, a partir del 2016. Aquest és una altra línia de treball molt important. La tesi doctoral d'Adelina Codina, que sobre també els arxius dels moviments feministes, i la seva tesi és, també ho veureu després més endavant, com bona part dels arxius del moviment feminista es desconeix on han anat a parar. Per tant, tenen realment un perill, diguéssim, de conservació perquè no se sap on són. Jo també vaig fer algun estudi sobre la bretxa de gènere a l'arxiu i vaig començar a comptar els fons personals de dones, una cosa que també no es feia, per veure la gran diferència que hi ha de nombre de fons personals de dones o d'homes, i una reflexió al voltant del llegat documental des de la perspectiva de gènere. A partir d'aquest interès vam promoure des de l'Escola d'Arxivística diversos treballs finals de màster en aquest tema i hem de dir que hem tingut treballs de màster, alguns que segurament us ho comentaré més endavant, realment molt interessants. Comencem, després d'aquest marc conceptual, comencem ja amb les qüestions més de contingut i en aquesta part, que es titula La bretxa de gènere, silencis i absències, el que argumentarem és la infrarrepresentació de les dones als arxius. I fins i tot que allà on hi són, a vegades, on hi són presents, doncs a vegades és molt difícil de localitzar-les. En el fons de la pantalla el que hi ha és un padró municipal. En aquest padró municipal hi ha homes, hi ha les dones i fins i tot aquí hi ha les criades que vivien en aquesta vivenda habitual. Perquè és cert, és a dir, molts de les sèries documentals que conservem en els arxius hi ha informació de dones i homes. Hi ha no només això, sinó que hi ha fons molt potents que són de dones. Imaginem els fons dels convents femenins, per exemple, o fons de la Casa de la Caritat o fons de la Casa de la Maternitat. Per tant, això és cert. Dit això, sí que, com veureu, podem analitzar les absències i els silencis de les dones en els arxius i aquesta bretxa de gènere molt gran a través de diversos indicadors. Un dels indicadors és calcular el nombre de fons personals que hi ha als arxius. I hi ha molt menys, quan es va fer l'any 2019-2020, quan teniu aquestes xifres, és per al voltant d'un 9, un 10% de fons de dones en relació a fons personals d'homes. Per tant, aquí veiem que realment al nivell hi ha una infrarrepresentació molt important de les activitats que han fet les dones. No només això. El segon argument que tinc per
veure com realment existeix la bretxa de gènere és que els arxius públics han prestat molt poca atenció al fons de les organitzacions feministes i del col·lectiu LGTBIQ+. I molta d'aquesta documentació està al marge d'aquests arxius públics. Això ho analitza molt bé l'Adelina Codina en la seva tesi doctoral i en diversos articles que ha publicat, que en realitat ella diu la majoria del cabdal documental del moviment feminista es troba en lloc desconegut. Molts d'ells es troben en les pròpies organitzacions feministes perquè aquestes organitzacions no han confiat en els arxius públics per portar la seva documentació, i aquest és un element d'anàlisi molt interessant, que podem discutir, si voleu, després més endavant. Doncs molts es troben en aquestes organitzacions i d'altres realment es troben molt perduts. Es troben perduts i no se sap on és. Un altre argument important sobre això, que ens ajuda a entendre-ho, és que no es té en compte la variable de gènere en les polítiques de preservació del patrimoni. El que teniu en pantalla és el Programa de Memòria del Món de la UNESCO. Segur que coneixeu què és, que fa un registre del patrimoni documental que creu que és més important a cadascun dels països. Aquí simplement, perquè veieu com ni se'ls ha acudit incorporar mai aquesta variable de gènere, us he posat la fotografia de la Declaració dels Drets de l'Home de 1789 i la fotografia de la Declaració dels Drets de la Dona i de la Ciutadana de 1791, crec recordar, disculpeu-me si no dic bé la dada, que no la tinc apuntada. Ja us podeu imaginar quina està en el Programa de Memòria del RON reconeguda com a patrimoni mundial i quina no. Per tant, tenim la Declaració dels Drets de l'Home, però no hi tenim la Declaració dels Drets de la Dona. D'això se'n va donar compte, de la manca, diguéssim, d'aquesta variable de gènere en les polítiques de preservació del patrimoni, se'n va donar compte un estudi que va fer el 2020 a la regió de l'Àsia-Pacífic d'aquest programa de la Memòria del Món sobre la igualtat de gènere en aquesta Memòria del Món de la seva regió, de la regió de l'Àsia-Pacífic. I el resultat va ser que només 4 de les 155 inscripcions de la regió es poden assignar amb fiabilitat a una classificació del marcador d'igualtat de gènere. I la reflexió que hi havia al darrere és la que jo he començat justament aquesta transparència. No s'ha tingut en compte la igualtat de gènere en les propostes per la inclusió de la documentació en aquest registre. Hi ha una altra causa d'aquesta bretxa de gènere que aquí l'he titulat els silencis, no les absències, perquè a vegades el que ens trobem és amb el silenci de les dones que són víctimes d'agressions sexuals per conflictes armats que mantenen aquest silenci durant molts anys perquè van ser víctimes en aquell moment del terrorisme que fos, o bé terrorisme d'estat, o bé víctimes de la guerra. La foto que teniu aquí són els casos de dones sotmeses a esclavitud sexual a Corea per les forces armades japoneses durant la Segona Guerra Mundial. Llavors, clar, moltes d'aquestes dones han guardat silenci durant anys, perquè no només van ser víctimes del terrorisme en aquell moment, sinó que en posterioritat han set víctimes també de l'estigma i de la segregació per part de familiars, d'amics, de companys de militància, etc. Aquest és un altre dels elements que ens trobem en els arxius. I l'últim de les raons importants per entendre els silencis la protagonitzem els arxivers i els processos de tractament de l'arxiu, la pràctica arxivística, perquè el tractament dels arxius no és neutral i això és molt important. No hi ha, és a dir, la manera com classifiquem, com descrivim, com fem accessibles els documents, doncs, diguéssim, té una
implicació molt gran i aquesta implicació pot fer que invisibilitzem a les dones. Per exemple, això s'ha fet moltes vegades en arxius familiars on s'ha primat el nom del cap de família, imagineu un concepte que deu ser medieval, no? I es prima el nom del cap de família per sobre de tots els integrants de la família. I a més, no només això, sinó que els processos de creació, conservació i arxiu tendeixen a perpetuar una imatge estereotipada del gènere i a invisibilitzar l'aportació de les dones. Els arxivers, en realitat, som fills de la nostra època i, per tant, són fills de la nostra època i, per tant, tenim, és a dir, actituds patriarcals encara que molt sovint. Fins i tot persones que estem molt conscienciades, moltes vegades caiem en actituds d'aquestes. És important reconèixer la bretxa de gènere, és important entendre les raons per actuar en posterioritat. Contrasta aquesta idea que us he dit de que les dones són absents com a subjecte arxivat, per dir-ho així, però en canvi tenen una presència molt important en aquest rol de custòdia, a les tasques de cura. I des que les dones van començar a entrar a la professió el 1913, la foto que teniu aquí és de l'oposició que va passar la primera arxivera del Cuerpo Facultativo, l'Angelita García Ribes, Àngela García Ribes, se la coneixia com Angelita. Doncs des de llavors, a poc aquesta professió s'ha anat feminitzant. També podríem parlar, però ja són casos molt específics, de les arxiveres, per exemple, que han estat al capdavant des de fa molts de segles al capdavant dels arxius dels convents. Però és veritat que durant el segle XX, si bé en el segle XIX la professió va començar com una professió d'homes, durant el segle XX encara hi havia molts homes al capdavant dels arxius, a poc la professió es va anar feminitzant i realment van entrar moltes dones. Moltes d'aquestes van ser molt importants i van sentar càtedra. I aquí teniu les fotos i els llibres que han estat molt influents com a manuals d'arxivística pels arxivers, diguéssim, de finals del segle XX. És a dir, tots els meus referents havien set llibres escrits per dones. Aquí els teniu. Una cosa que ha canviat, perquè a principis del segle XX, probablement, molts de vosaltres com a estudiants, els referents que heu tingut han estat referents homes, perquè després, a principis del segle XX, els manuals més difosos han estat manuals fets per homes. Per tant, les dones han pogut ser importants en tant i hauríem de continuar-ho sent, és a dir, escrivint sobretot manuals per tal de fer-ho. I no només això, sinó que en el personal dels arxius la professió s'està feminitzant. Aquí teniu les estadístiques culturals de Catalunya, que recull segregat per sexes la dada del personal dels arxius. L'evolució ens indica que cada vegada hi ha més dones, però també sabem que ens falten moltes dades encara. Aquest 2023, en aquests treballs finals de màster que ja us deia que anàvem suggerint i anàvem fent i anàvem promocionant des de l'escola, la nostra estudiant Irene Coves ha fet un treball final de màster que el que ha fet és comptar o analitzar des de la perspectiva de gènere la presència de les dones en molts àmbits de la comunitat arxivística catalana. I no hi ha dades oficials sobre això, ella ho ha fet, esperem que en breu puguem ja disposar del seu treball final de màster en obert i que el puguem consultar, i ella analitza coses com, per exemple, l'Associació d'Arxivers ha tingut 7 presidents, dels quals només una dona. Ha tingut moltes vicepresidentes, però de presidents només una. O analitza, per exemple, com en l'últim congrés d'arxivística el comitè científic eren 5 homes i 3 dones, o que el 62% dels participants en els congressos dels últims anys són homes i el 38 dones. És a dir, necessitem
també moltes d'aquestes dades per realment conèixer l'abast de la influència de les dones, que tinc la sensació que no es pot donar mai per fet, perquè, és a dir, si partim d'una situació en què molts dels manuals d'arxivística de finals del XIX eren fets per dones, doncs, en canvi, ara, moltes de les publicacions són fetes més per homes que per dones. En aquest rol de custòdia hi ha un paper que han assumit les dones i que comença també a estar assumit per diversos estudiosos, i és que el paper de la dona en la salvaguarda del patrimoni documental en diverses coses. Per exemple, com a conservadores dels documents dels fons familiars o, per exemple, com a donadores d'aquesta documentació o d'altra documentació en els arxius. Aquest paper de custòdies no hi ha xifres, i per tant s'intueix, se sap, hi ha algun estudi, però és molt petit. Aquest és un element que si algú es decideix o ha de fer algun estudi, crec que pot ser un element molt interessant al analitzar bé aquest rol, el rol que ha tingut el rol molt important que ha tingut les dones en la preservació del patrimoni. I, per tant, reconèixer-li aquest rol de preservació del patrimoni. Us ho comentava abans. Si bé els arxius oficials no han tingut en compte les memòries dels feminismes, els moviments feministes sí que han tingut molt presents que els arxius eren molt importants per construir la seva pròpia memòria. I, per tant, als anys 30 ja van veure néixer dues institucions que el 1935 les dues, una als Estats Units, a Nova York, i l'altra a Holanda. La d'Holanda, que actualment s'anomena ATRI, encara existeix, és molt important. Segurament és l'organisme que conserva fons dels moviments feministes més important. Doncs ells ja van construir això als anys 30 i, efectivament, la raó per la que ho feien és perquè no volien, és a dir, no volien que es perdés aquesta documentació, no hi havia resposta, sabien que tenien un menyspreu absolut per part dels organismes oficials, i en canvi volien deixar constància de les seves tasques per les generacions futures. I aleshores són centres híbrids que es converteixen en centres d'estudis de gènere més endavant, o en centres d'estudis sobre el paper de les dones, es converteixen no només en centres d'estudi de gènere, sinó en centres de documentació i en arxius perquè recullen fons personals. Aquí teniu un altre exemple dels anys 70, és perquè veieu que en cada una dels feminismes s'han anat construint aquests arxius del feminisme. Aquí és els arxius del Lesbian History Archives, fundat el 1974, i queda molt clar quin és el seu objectiu en la frase que teniu en pantalla. La nostra missió és reunir, preservar registres de vides i activitats lesbianes perquè les generacions futures tinguin accés a materials rellevants per les seves vides. És molt important aquesta voluntat de transcendir, és a dir, de veure quina és la importància que li han donat els feminismes a l'arxiu. A Catalunya, un dels més importants és Cala Dona, que es va fundar el 1988, és un referent del moviment feminista de Barcelona i es va fundar també amb aquesta idea, recollir, guardar i donar a conèixer les aportacions de les dones, i té un fons documental molt important. N'hi ha noves propostes que sorgeixen. Una de les últimes és la de fils feministes, que us l'he posat per una raó. Aquesta és una proposta sorgida el 2020, diria. Sí, efectivament, el 2020, és que ho tenia, ho posaré aquí dalt. El 2020, i us l'he posat perquè
crec que és molt interessant la reflexió que fan. La reflexió que fan elles és no només hem de crear un arxiu dels feminismes, en aquest cas la voluntat és fer una recerca documental històrica de fonts escrites, orals, fotogràfiques i audiovisuals del moviment feminista a Catalunya dels últims 40 anys, especialment dels anys de la transició en què va ser molt dinàmic i, per tant, tenen la sensació que no està prou recollit i poden recollir testimonis, etc. Aquesta és una idea, és molt important, però crec que de cara a nosaltres com a professionals de l'arxivística, el que ens interessa és la lectura que en podem treure d'aquí. Aquesta gent el que fan és qüestionar la manera que arxivem en els arxius de manera tradicional. Qüestionen i diuen que arxivem en realitat d'una manera absolutament patriarcal i que, per tant, ells el que fan és buscar noves genealogies feministes, que en diuen ells, noves categories, noves classificacions, en les quals se puguin sentir més còmodes i es puguin visualitzar narratives feministes diferents de les que nosaltres estem utilitzant. Juguen també, veieu que el que ells munten és una arxiva, juguen amb aquesta idea de... Ja em queda poc. Sí, exacte, hauríem d'anar acabant, perdona. Vale. Aleshores, per veure la memòria dels feminismes, com us deia, doncs això, diguéssim que el que ens ensenyen aquestes memòries dels feminismes és un replanteig d'aquest concepte d'arxiu, del que és arxivable, que a partir d'aquest replanteig el que fan ells són el que nosaltres hem d'incorporar en el que hem d'incorporar en el tractament arxivístic. I aquesta és la idea de la perspectiva de gènere als arxius. Irene, no t'he preguntat, 5 minuts els puc tenir o no? Perquè depèn que els tingui, ho faré d'una manera o d'una altra. Si no són més de 5, sí. Espera que em poso una... Ja ho tinc. Aleshores, això vol dir que us donaré les idees més importants. No sé si us poden passar als assistents el PowerPoint, ja us el poden passar perquè és molt més complet. La idea important de quan apliquem la perspectiva de gènere als arxius és que la perspectiva de gènere és transversal a tots els àmbits de l'arxiu, dels arxius i de l'arxivística. Per tant, és una idea que s'ha de fer des dels estudis, primer des dels estudis teòrics, el que estem fent, per exemple, entre altres coses, a l'Escola d'Arxivística. Per tant, estudiar això. Però s'ha de fer també a les estadístiques, a les polítiques, però no només això, sinó també a les metodologies de treball. Per tant, aquesta és la primera idea. Incloure o anar més enllà en les polítiques públiques d'igualtat. Per exemple, en la legislació catalana no s'esmenta res, en la legislació catalana sectorial d'arxius o sectorial de patrimoni no s'esmenta res. És cert que les lleis, l'última modificació de la llei d'arxius era de 2015 i no es va incorporar cap idea. O la llei de patrimoni és del 93, per tant és molt antiga. Sí que és cert que per sort comencen a haver-hi coses. El Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya 2030 comença a incorporar alguna cosa i aquesta sensibilitat i que, per tant, diguéssim, en aquest sentit és molt important. Per tant, una cosa és a nivell de polítiques nacionals. L'altra cosa és a nivell de cada arxiu. Cada arxiu ha d'establir el seu pla d'igualtat. I aquest pla d'igualtat que ha d'establir cada arxiu, primer, vol dir que els arxius s'han de formar en perspectiva de gènere. Si no hi ha formació, no se sabrà aplicar la perspectiva de gènere i on s'ha d'aplicar. Per tant, aquest és un punt molt important. I després veure en quins llocs apliquem els plans d'igualtat. Ho hem de fer de manera integral, com us deia. Hem de fer-ho al servei d'arxiu, perquè gestionem un servei. Per tant, aquesta potser és una cosa que ja us la podeu imaginar, però, per exemple, l'hem de tenir en compte amb les persones usuàries, amb el personal de l'arxiu, amb l'ús del llenguatge que fem servir, etc., a la memòria conservada i, molt important, a la metodologia i a les tècniques arxivístiques i de gestió documental. Com descrivim
doncs és una cosa important a l'hora de determinar. Per mi, segurament el punt clau, si em demanessin quina és la primera cosa que faria si volguessis anar diguéssim, fer un gir en favor de la perspectiva de gènere, per mi són les polítiques d'avaluació. Entendre quina memòria volem conservar. Hi ha hagut massa silencis, hi ha hagut masses memòries que no les podrem tornar a recuperar. Per tant, fer una política d'avaluació en perspectiva de gènere crec que és molt, molt important. Com descrivim és important, quins punts d'accés fem servir als documents és molt important, i no només és important al nivell del nostre arxiu, sinó que també hem de tenir present que, per exemple, implica actualitzar les normes de descripció. I per això implica una col·laboració entre tots els arxius. Implica, diguéssim, tirar endavant amb propostes que impliquin, en el cas de Catalunya, la Subdirecció General d'Arxius, l'Associació d'Arxivers, l'acadèmia i els diferents arxius. Per tant, moltes de les solucions, i algunes de les solucions sí que es poden fer en cada arxiu, però hi ha moltes de les solucions, diguéssim, que impliquen una col·laboració. I en la gestió documental, no només és una qüestió de patrimoni, sinó que és una qüestió de gestió documental. Per tant, podem pensar la gestió documental des del feminisme. M'hauria agradat molt explicar-vos les iniciatives, perquè hi ha iniciatives molt, molt interessants que ja s'estan fent sobre això i que crec que ens poden servir de referents, com per exemple un registre dels fons de dones a Austràlia, que ja el van muntar l'any 2000 i és molt i molt potent, que crec que és una manera de visibilitzar els fons de dones que hi ha en les institucions públiques, en aquest cas d'Austràlia, molt, molt, molt interessant. Per tant, aquesta és una iniciativa maquíssima. Una altra iniciativa molt bonica és la de l'Arxivo Nacional de Xile, perquè és la primera iniciativa d'un arxiu nacional que realment va fer una acció concreta per poder captar fons de dones, fons del feminisme, fons LGTBIQ+. Aquí al nostre país també en tenim d'iniciatives, algunes ja les coneixeu. L'última que es va presentar és una que suposo que tindrà molt recorregut, que és el Pla Transversal de Gènere, que serà el primer pla transversal que fa un arxiu i que l'ha fet l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona, o l'està fent, és a dir, van fer la presentació oficial el 19 de març i ara estan treballant en fer aquest Pla Transversal de Gènere. A tall de conclusió, hem de reconèixer la desigualtat en la memòria conservada, que obeeix a patrons patriarcals, i revertir l'absència de fons personals de dones. Hem d'obrir els arxius públics a l'activisme feminista i LGTBIQ i per poder-los obrir els haurem d'incorporar a ells com a participants en les decisions d'avaluació, de descripció, etc. Hem d'incorporar la perspectiva de gènere a les polítiques nacionals, d'arxiu i de gestió documental, i per tant en la propera negociació de la llei d'arxius és molt important tenir-ho present. Si les polítiques no s'escriuen, no es fan. Per tant, que és una de les coses que ens ha passat amb les polítiques d'adquisició. Les polítiques d'adquisició no han estat escrites fins fa molt poc, i això vol dir que estaven subjectes a criteris segurament erràtics o a criteris consuetudinaris, i no pot ser. Hem d'escriure per saber què és el que volem. La metodologia, en alguna de les conferències ho he dit, és la metodologia estúpido, en el sentit que és clau per fer aflorar els fons de dones dels arxius i introduir l'acció feminista en els arxius nostres perquè els farà millors. Per tant, el feminisme és un instrument de canvi en dels arxius.
implica apostar per una arxivística més social i democràtica que incorporarà aquesta mirada feminista i de gènere des d'aquesta perspectiva interseccional. I això ens permetrà formar centres que siguin un reflex de la pluralitat de la societat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Remei, per aquesta presentació i crec que ens has deixat molts deures, tant als doctorants o futurs estudiants que es vulguin posar en aquest camp o qualsevol altre àmbit de l'arxivística, com bé has dit, perquè toca a qualsevol camp i podem incorporar aquesta perspectiva, com també en els arxius, en els centres d'arxius i en aquesta necessitat de canviar polítiques, canviar metodologies, perquè jo crec que ens en donaríem compte que ells són més del que ens pensem les dones, però moltes vegades és que no les hem identificades. Però bé, obrim torn de preguntes per si hi ha quelcom, alguien quiere hacer alguna pregunta o puedes abrir el micrófono y sin ningún problema exponer. Sí, a ver, aquí la María Cristina Remei pregunta... Vale, ara. És que no m'havia silenciat i no hi havia manera de trobar. Ara llegeixo el xat. Sí. Si conoce alguna experiencia formativa universitaria en la que se incluya el tema de la perspectiva de género en los currículos de archivística. Creo que es una vía importante para que las futuras generaciones incorporen estas preguntas. Absolutament, absolutament. És una via molt important perquè ho facin. Nosaltres a l'escola jo crec que havíem fet un dels cursos dels primers cursos també pioners, diguéssim, en fer-ho. Inicialment era un curs que era sobre drets humans, però després a l'edició del 2020-2021 vam incorporar unes quantes coses també sobre unes sessions sobre arxivística i perspectiva de gènere. La Marika Cifor i la Michelle Caswell, elles també estan, diguéssim, abogant per això, però que jo sàpiga no han publicat cap experiència al voltant de com fer-ho. Crec que hi ha un altre tema molt important també i és la presència cada vegada més important d'aquests temes en jornades i congressos. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si voleu fer servir el xat, podeu fer servir el xat o si no, simplement connectar també el micròfon. No hi ha problema en aquest sentit. Jo no tinc cap pregunta, però felicitats, Mei. Vull dir, m'encanta sempre sentir-te i a més amb aquest tema. Jo t'ho volia dir ara i, tota la feina que teniu per fer. Vull dir, perquè sou els arxivers i tot això. I, no sé, és que és d'una claredat aplastante, simplement. Hi ha molta feina, és veritat, i sobretot un tema que comentava abans, que és que ja hem arribat una mica tard. Biblioteques ho han treballat molt abans, museus ho han treballat molt abans. Crec que hem d'aprendre del que han fet a biblioteques i a museus específicament per com ho han fet. Crec que és en aquest sentit molt interessant, sí. Doncs molts ànims. Molts ànims als investigadors i investigadores del tema. Jo hi afegiria una qüestió que jo crec que no és menor, que és aquesta idea que comentaves de les memòries feministes o femenines, que a vegades no s'expressen en primera persona. És a dir, la societat ha posat a les dones en un espai que moltes vegades elles mateixes no consideren que les seves memòries o que la seva producció documental és important conservar-la i s'autocensuren. I, per tant, més enllà dels tractaments que com a arxivers nosaltres podem fer aquesta documentació o la capacitat d'ingressar aquests tipus de fons, hi ha una producció, és a dir, quina producció documental hi ha per dones. Jo, en el meu àmbit, que és un altre àmbit, que són els dels arxius monàstics, es veu, és a dir, aquesta censura, autocensura que fan les pròpies monges i religioses, que moltes vegades destrueixen la seva producció documental, perquè allò no és important. I el que acaba arribant als arxius
doncs és aquella memòria més oficial, és la memòria de la comptabilitat, de la correspondència, d'aquells actes més oficials, no? I no aquella part de vida en femení que ens agradaria trobar-li. La mentalitat patriarcal no és patrimoni dels homes, efectivament, sinó que és patrimoni de la societat. I aleshores les dones ho hem patit molt, això, i per tant, sí, hi ha coses que s'han considerat importants i coses que no s'han considerat importants, i les feines que han fet les dones mai han estat importants. I per tant, si no són importants, per què les pots conservar? Exacte, i per tant, quan dius polítiques de valoració, no només d'adquisició, sinó de valoració cap enfora, no? De dir-li a la societat, escolta, aquesta part de la producció documental de la societat és tan important com l'altra. I fer entendre, perquè si elles ho entenen que és important, ho conservaran. No? Si tu des de l'arxiu ho valores cap enfora, elles ho conservaran i potser ens acabi arribant. Perquè al final... Totalment d'acord, totalment d'acord. Sí, en aquestes polítiques de valoració hi ha això, que tothom entengui que als arxius no només ens interessa tenir coses importants, si ho volem dir-ho així, sinó que el que volem és que sigui un reflex de la societat. I, per exemple, de manera quan rebem un fons familiar, això és molt important tenir-ho present, a veure què és el que prioritzem o no prioritzem. Clar, aquesta idea de la importància o no importància dels documents en funció dels criteris que puguem aplicar és complicada. I és complicada també des d'un punt de vista pressupostari. Diguéssim, és a dir, si nosaltres volem uns arxius inclusius, necessitarem més diners. Perquè, primer, que vol dir que la quantitat de documents ens augmentarà, o si no augmenta en aquests moments el que haurem de fer és primar el de les dones sobre els dels homes, no té volta de full perquè sigui més representatiu, però és que a més, el que no he tingut temps d'explicar-vos, que és descriure en perspectiva de gènere, vol dir ser molt més detallista en la descripció, de manera que vol dir necessitar més temps per poder fer aquesta descripció o per descobrir ni que sigui el cognom de les dones quan apareix amb el cognom dels homes, no? I té tota una feina de recerca per poder fer això. O per descriure, un dels exemples que jo us portava és per exemple, un fons documental de moda de la Casa de Santa Eulàlia, que és una botiga d'alta costura d'aquí a Barcelona, que és una botiga que té 180 anys. Bé, doncs, clar, si nosaltres... Com està descrit ara? Ara simplement està descrit que cada vestit, el que està documentat és el dissenyador. Bé, doncs les modistes també es deu haver de documentar, dic jo. Les talladores, que són feines absolutament importants. És a dir, molts d'aquests modistos han estat modistos importants perquè han tingut talladores excepcionals. Llavors, crec que aquesta idea de valorar més totes aquestes funcions, de ser capaços als arxius de transmetre que l'arxiu li interessa tot, entre cometes, diguéssim, però que li interessa també les vides de les dones, té un reflex en el món econòmic, crec. Molt interessant, també. Aquesta última sempre que vam allà mateix. Sí. El tema dels pressupostos, sí, sempre m'agrada. Bé, moltes gràcies, Remei, per la teva aportació i per compartir.